Catalans i catalanes, com esteu? Avui tenim un nou vídeo, una nova recepta, ben bona, sí senyor, ben bona. Avui el meu nebot m'ha dit, a veure si pots fer una cosa dolça. Oh, una cosa dolça, una cosa dolça. Tu creus que tot és fàcil a la vida, Quan t'ho fan tot és fàcil, Però per fer-ho, sort que tenim l'Angelina. Angelina! Ei, no t'amaguis, no, punyetera! Angelina, digues alguna cosa, home! Bueno, un altre dia, no vol dir res. Bueno, què estava dient? Ui, Alzheimer. Ah, sí, això, una cosa dolça, pica el bigoti. Una cosa dolça, avui l'Angelina ens farà un flam. Flam. Avui en dia, com altres coses, perquè avui en dia tots s'ho inventen, la gent a casa que faci flams a casa seva. Mira, amb aquesta mà es poden comptar. Malgrat tot, si veieu aquest vídeo i el problema és tindre temps, clar, la gent no té temps, ha de fer altres coses, Bueno, doncs tanmateix, si teniu temps i teniu ganes i penseu que us mereixeu menjar algo amb peus i cap, perquè no té res que veure, no té res que veure un flam fet a casa que un d'aquests que com... Mare meva, si ho veiés la meva besàvia. Es moria de cop. Bueno, com anava dient, és tanmateix un flam i superfàcil. Són 4 ingredients i ja ho tenim. L'únic que porta una mica de temps remenar-ho tot, el sucre cremat, ja, si per fer-ho més fàcil el compres fet, sucre cremat així on sigui, el compres ja fet i remenes l'ou, el sucre i la llet, i si vols posar més coses hi pots més coses, tanmateix el forno el deixes allà 40-45 minuts, quan està, li fots una agulla quan està quallat, ja està, el deixes que es refredi i entrepà una cosa sana, una cosa bona. És que tanmateix sembla mentira que avui dia estem perdent totes aquestes coses tan fàcils de fer, tan bones. Bueno, a veure, vamos a entrar el vídeo ya perquè estic xerrant massa. A veure, Angelina, adentro vídeo. Que em queda bé avui la gorra, No és una gorra, és una barretina. No fotem, barretina. Vinga, adentro vídeo i apreneu a fer aquests flams. Vinga, ara sí, adentro vídeo. A veure, xavales i xavales, com us anava dient, ben fàcil, mira, 120 grams de sucre. Sucre normal i corrent, no ens atabalem, 120 grams de sucre. Aquí hi van 6 rovells d'ou. El que passa que com aquests són la mida petita, després al cap d'una estona m'he donat compte que poder m'hi faltava un i n'he posat un altre, Per tant, si són... Calla, home. Si són petits, 7, i si són mitjans, 6. Ok? Després això ho remenem ben remenat, i al cap d'un rato, quan estigui tot ben remenat, jo hi poso, torna-hi, que pesat que és aquest d'allò, hi poso 200 mil·lilitres de nata per cuinar. Nata per cuinar, 200 mil·lilitres. Torno a remenar, així tot queda més ben remenat encara. Vinga la remenadeta. Això és molt important, que quedi ben remenat. Després, mira que fàcil, Què portem? Res, no portem res i pocs ingredients. Ara aquí hi poso... Quan hi poso? Aquí ja me'n recordo. Va, cago en dena.
500 mil·lilitres, mig litro. Ara me'n recordo, mig litro de llet. De llet normal i corrent, Mig litro de llet, vaig remenant, que quedi tot ben remenat, que el sucre es quedi ben desfet, ben desfet, ben desfet. Després, aquí, cullerada d'extracto de vainilla, tu. Extracto de vainilla, això li va dar un buen sabor. Te va a quedar un buen sabor en la boca, una buena textura y un buen sabor. ¿Qué te parece, chaval? Què més necessitem? Mira, necessitem això, com es diu, un envàs, bueno, com se digui. Ja podem fer aquest gran que he fet jo, o ho podem fer individual, com vulgueu, Venen aquests recipients petitonets individuals que també van força bé. Però jo, com tinc aquest, doncs faig servir aquest. Nada, una mica de sucre d'aquest que ja venen fet, així no m'atabalo, ¿vale? Més fàcil no te lo pongo, no te lo puedo hacer ya. Més fàcil ja no te lo puedo hacer. Ara ho reparteixo bé, ben repartit per les superfícies, una miqueta, tampoc és qüestió de matar-s'hi, Una mica al fondo, una mica los laterales, I vinga, ben repartidet, i això quedarà ben bo. Torna-hi, que pesats que són aquests, tu. De no sé quins seran, però són uns pesaos. Bueno, una vegada tenim això, ara ja li hem de posar tot el líquid aquell que teníem. Aquí va la leche condensada, la nata, los huevos i tot. I vinga, cap a l'horno. A l'horno, al baño Maria, jo el poso al baño Maria. I ara és qüestió de que estigui aquí uns 45 minuts, 50 minuts, depèn. Jo vaig mirant, clavo un palillo, i si surt el palillo net, el flam mentre està al forn, vol dir que ja està fet. Ok? El deixo reposar una miqueta, y ahora es cuando lo matan, porque es cuando se tiene que girar. Aquí és el peligro. Sort que sóc especialista. Mira que bo que ha quedat, nano. Què us sembla? Fantàstico, Quin pastisset, nano. Quin flam més bo. Proveu-ho! Bueno, catalans i catalanes, com deia aquell, xavales i xavales, espero que aquest vídeo serveixi per alguna cosa, perquè espero que feu aquests flam, ja sigui es pot fer així, com l'he fet jo, tota una peça, o es poden fer així amb motllos individuals, aquests motllos així individuals que ja els venen d'aquests d'usar i tirar, i venen d'aquests d'alumini o pica la barba, o no sé de què conxo està fet això. Bueno, tanmateix, largo o individual, però proveu-ho i veureu que ho fareu més d'un cop, Us heu fixat que els ous eren petits, Si poseu els ous mitjans, jo n'he posat, em sembla que n'he posat 6, n'he posat 7, però si us poseu mitjans, poseu-ne 6, ja farem, Estalviem. Una cosa, no sé si ho he dit abans, subscriviu-vos al canal, subscriviu-vos al canal, que això ha d'arribar a tot Catalunya, i tot Catalunya hem de saber fer receptes des del més petit al més gran. Vinga, a cagar la via. Ciao.